En primer lloc, dir-vos que considerem que la decisió d'ajornament de les eleccions previstes per el 14 de febrer va en la bona direcció, apunta en el bon camí, tal com la CUP ja va avançar, ja va anunciar el prop passat dimarts a través dels mitjans de comunicació. Efectivament, ens trobem en una situació epidemiològica negativa, una situació epidemiològica que podem considerar crítica i que té el potencial, té la tendència a empitjorar en les properes eh, setmanes. Si més no, així ho indiquen eh, les dades epidemiològiques i de salut pública de les que disposem. En aquests moments, eh, quin és el plantejament, quin és el posicionament dels especialistes i de les especialistes en salut pública? Doncs que les eleccions s'han de celebrar el més tard possible en relació a l'escenari actual, pel que fa a les dades epidemiològiques. També hem de dir que el govern no ha pres ni les mesures sanitàries, ni socials ni econòmiques necessàries per tal de poder arribar el 14 de febrer en un escenari òptim o com a mínim adequat i raonable, pel que fa a la possibilitat de celebrar unes eleccions, amb plena garantia de la salut pública i amb plena garantia del dret a vot,